Bé, bon vespre. Benvingudes, benvinguts a les Bernardes. Avui és un dia especial. És un dia especial perquè avui acaba aquest cicle que hem anomenat Pastors d'Arbres, amb aquest magnífic catàleg en què s'han presentat els diferents artistes. Segurament el més especial d'ells ha estat Ryuichi Sakamoto, el músic japonès, que va deixar una fundació per plantar arbres arreu del món. I precisament el Japó té molt a veure amb del que parlarem avui. Però abans d'entrar en el tema i presentar el conferenciant d'avui, m'agradaria parlar-vos d'aquelles sincronies, d'aquelles casualitats que té la vida o l'existència, depèn de com ho vulguem anomenar. Aquest matí he tingut la sort de trobar-me uns minuts a Barcelona amb l'artista John Howe, que juntament amb Alan Lee han estat els creadors de totes les il·lustracions del Senyor dels Anells, de los Anillos de Poder i tot això, molt abans de les pel·lícules, però sobretot en Peter Jackson van explotar tot el tema de l'imaginari de la Terra Mitjana de Tolkien, que de fet hauríem de dir Tolkien, no Tolkien. I tot això m'ha fet pensar, en la trobada que hem tingut aquest matí, amb els ens, els arbres, els pastors d'arbres. Precisament en el segon pis teníem les il·lustracions de la Gisela Bonvilà amb diferents pastors d'arbres, que a casa nostra, a la Garrotxa, hi ha una llegenda poc coneguda, que són els homes d'escorça, que precisament eren persones amb escorça i que el que feien era vigilar la natura. Per què? Doncs perquè a la natura l'home l'ha deixat de respectar. Per què ho dic tot això? Mireu, Tolkien, i avui en parlava amb John Howe, defineix molt clarament les dues situacions en les que es troba avui dia la humanitat o diguem-ne, la vida en aquest planeta. Ell parla d'una banda de Mordor i d'una altra de Shire, de la comarca. Per Tolkien, Mordor significa la tecnologia, la maquinària. De fet, si recordeu, ja heu vist la pel·lícula, heu llegit els llibres, Saruman, el blanc, enganya, menteix, destrueix els arbres, és a dir, fa una presa en el riu i manipula genèticament els orcs per crear una espècie nova. I precisament l'engany és en el que vivim avui dia. L'engany, i mireu, l'engany, l'any 1943, això m'ho he volgut apuntar, Alexandre Coiré, el filòsof, deia, el 43, mai no s'havia mentit tant com avui. Tot el procés tècnic s'aplica al servei de la mentida. I què és la mentida? La urbanitat, allò que és urbà. Per ells, també per Tolkien, allò que és pur, allò que és sa, està a la natura. Però no en una natura manipulada, sinó en una natura salvatge. Els ens diuen que han desaparegut. Jo crec que no. Els que som una mica mitòlegs creiem que encara existeixen. I al Japó, precisament, tota aquesta tradició de passejar per la natura és el Shinrin-yoku, del que ens parlarà avui el nostre ponent. Però hi ha un altre japonès, que és Hiroaki Ota, no vull dir que en segundi sigui japonès, però Ota parla del síndrome de París, que és una cosa molt interessant. Se'n va adonar que molts japonesos, quan arribaven a París, molts vomitaven, entraven en depressió. Per què? Per aquest engany. Perquè ells s'esperaven trobar-se aquella ciutat que havien vist a les postals, que havien vist els anuncis de Chanel, aquella escena tal, i no era la realitat.
I el 1989 Hora parla d'aquest síndrome de París. Llavors, seguint una mica aquest discurs, quina és la veritat i quina és la mentida? En quin lloc estem? Fins a quin punt som conscients de la manipulació a la que estem sotmesos, sobretot pel tecnocapitalisme actual? Llavors, davant de tot aquest plantejament, Pastors d'Arbres el que ha volgut fer és fer-nos veure o obrir-nos els ulls davant d'aquesta realitat. Vivim en una superfície o existim en una superfície, o vivim en una realitat. Aquests dies estem parlant del futur de Bernardes i ens plantegem, veiem el mar, però veiem la làmina de l'aigua del mar. Però al mar a sota hi ha un jardí extraordinari. Hi ha vida, però aquesta vida no la veiem, però hi és. D'alguna manera, doncs, Pastors d'Arbres ha anat al voltant d'aquesta reflexió. Fins a quin punt l'home ha passat a ser natura a dominar-la. Aquí els plantejaments són molt grans, però podríem parlar des del poema de Gilgamesh i la destrucció de la muntanya, del bosc, dels déus, que Gilgamesh els talla tots perquè ell vol ser Déu, o des d'un punt de vista més judeocristià podríem parlar de la pèrdua del paradís, de l'expulsió d'Adam i Eva d'aquest paradís. Aquest moment, antropològicament, es pot considerar el moment en què es separa la vida de l'home del que és natural, del que és el bosc. Per tant, és un tema del que podríem estar parlant durant hores, però no ho faré perquè jo precisament avui no em toca parlar d'això. Però sí que volia fer aquesta reflexió al voltant del síndrome de París, perquè tots nosaltres, quan pugem una muntanya, quan entrem a dintre el bosc, de cop ens passa alguna cosa. Ens calmem. Notem alguna cosa diferent. A vegades, quan es fas a dalt d'un pic, la gent diu unes bestieses bastant interessants. La gent, quan puja, no sé si és la falta d'oxigen o alguna cosa, però la gent es transforma. Però sempre dic el mateix i ho repeteixo molts cops. Això és que quan anem a acomiadar a una persona que ha mort i anem a parlar amb la família i en aquell moment ens n'adonem que la vida és molt curta i molt efímera. I en aquell moment diem, hauríem de viure d'una manera diferent. Però l'endemà tornem a estar enganxats en la trampa del dia a dia. Aquest és l'engranatge del que Tolkien ens parla. Som part d'una màquina que necessita que consumim i produïm. Henry David Thoreau, a Walden, diu és més important, i se li dona més importància, aquell llenyataire que ha estat talant arbres durant 14 hores que no pas a mi, que he estat deambulant pel mig dels boscos. Aquell suposadament produeix. Jo, suposadament, no serveixo per a res. I és absolutament el contrari. I d'això es tracta una mica el que hem volgut fer i aquesta clausura la farem amb aquesta presentació de l'amic més que amic, en Secundí. En Secundí, precisament, el vaig conèixer a través d'una companya de Bernardes, que avui dia està jubilada, la Marta Quintana, i ens vam conèixer precisament a través d'una entitat que protegia boscos madurs, boscos antics, que a casa nostra en tenim pocs, i a partir d'allà va començar una amistat extraordinària. Per què? Doncs perquè en Secundí és tan o més sensible que jo, potser més, i perquè, a part d'això, és la persona que m'ajuda, com a neuròleg, a passar a viure cada dia. A viure cada dia. I, per tant, gràcies, Secundí. Avui potser no seria aquí amb vosaltres, i ho dic molt de debò, si no hagués estat pel suport d'en Secundí. Però bé, la vida, diguéssim, ha volgut que avui sigui viu i, per tant, doncs, estic aquí amb vosaltres. Només per presentar-vos-el, i acabo, gràcies per tot, Secundí, en tot cas, per haver-me ajudat tant. I segurament el que ens explicarà avui, no, segurament no, us ajudarà a tots vosaltres també.
En Secundí va néixer, si ho dic bé, si no em corregeixes perquè ets molt jove, al 48, a Santiago de Compostela. Ell és especialista en medicina interna i neuròleg des del 1976. És doctor per la Universitat Autònoma de Barcelona i la seva especialització, ell diu demències, però el seu currículum a la clínica Bofill diu malalties neurològiques, diguem-ho així. Però a part d'això, que suposo que ja el coneixeu i no cal que parli tant de la part més mèdica d'en Secundí, ell ha estat treballant molt el tema del Shinrin-yoku, i tornem al Japó una altra vegada, i tornem als arbres, de com passejar pels boscos beneficia a les persones i a la nostra salut. Però sobretot, en Secundí és pintor. En Secundí pinta des de ben petit. I a més té una cosa divertida, perquè ell és fanàtic de Gaudí, i Gaudí és l'arquitecte de la natura. Només hem d'entrar a la Sagrada Família, aixecar la vista, la mirada, i veure que allò és un bosc. Per tant, d'alguna manera, ja hi tornem a ser, el bosc ens torna a unir a Gaudí, amb en Secundí, amb mi no, perquè jo passejo pels boscos i no gaire res més, però la natura torna a ser present, fins i tot en aquelles coses que són de pedra. I acabaré simplement amb una frase que us volia llegir, no porto les ulleres, però no passa res, de Rousseau. Rousseau era un amant dels boscos i va escriure això que per mi resumeix el que hem fet durant aquests 3 mesos i el que ens explicarà ara el doctor López Pousa. Jove, alça't i camina perquè és en el camí, en l'excursió a peu pels camps, pels boscos, per les muntanyes on et retrobaràs, on seràs autènticament tu, on no hi haurà la mentida, on et podràs refer de les ferides i dels esgarips de l'ànima. Això és el Shinrin-yoku. I en la natura és on hi ha la veritat. Aquella veritat que hem començat dient que en la ciutat i en la tecnologia, depèn de com s'utilitzi, és una absoluta mentida. Doctor, m'he extès més del que m'esperava, però... Bueno, moltíssimes gràcies per la presentació i per les seves paraules, que parten de l'emoció, per tant, una emoció compartida. I moltes gràcies a la Diputació i al Consell Comarcal i especialment a la Casa de Cultura i precisament a Robert Fàbregas per donar-me l'oportunitat d'expressar el benefici de los boscos de la manera que jo los entenc i que és una preocupació que, com els que esteu aquí, jo l'he tingut de sempre i que no es preocupa, hi ha aquesta connexió que tenim amb la natura, perquè formem part de la natura. De fet, John Muir, que després parlarem més endavant, va parlar de que milers de persones cansades, debilitades, civilitzades en excés, estaven començant a descobrir que anar a les muntanyes és com tornar a casa. Això lo deia en el 1903, acompanyado de Roosevelt, que era el president, perquè estaven treballant en la creació de los parques de los Estats Units. I, per tant, ell parlava de que els parcs de les muntanyes eren reserves no solament útils com fonts de fusta i rius per al reg, sinó com fonts de vida. I és el que d'alguna manera volem entendre a partir d'ara i que jo us intentaré explicar. Farem una mica sobre les lleis, els personatges que han influït i després la definició de boscos, així com les propietats saludables de los boscos. Existeixen lleis que coneixem poc, però que també hem de recordar-les perquè hi ha una preocupació social, perquè les muntanyes, els arbres, d'alguna manera estiguen al servei de la salut i de les persones. I diu l'article
de la llei de Manresa del 2003, el 43, ja parla de les muntanyes que, independent de la seva titularitat, del que sigui, tenen una funció rellevant social, que són un font de recursos naturals, que són proveïdors de serveis mediambientals, que fan protecció del sòl, que formen part del cicle hidrològic, que fan la fixació del carbònic i transmeteixen, fan oxigen, i que, per tant, són una diversitat biològica i elements fonamentals en el paisatge. I més endavant, en el 2007, tota la llei també diu que parla que els boscos i el seu ús ha de ser sostenible, millorar i restaurar el patrimoni natural, la biodiversitat, i conservar i garantir els drets de les persones a un medi ambient adequat per al seu benestar, la salut i el desenvolupament. Aquests conceptes que estan oblidats, però són importants tenir-los presents perquè les lleis també no s'estan protegint d'alguna manera en aquest sentit. I els boscos, sobretot els que tenen més importància, són aquests boscos que estan més evolucionats, que estan més envellits. I serveixen per promoure activitats socials, són un important motor econòmic per el seu valor paisatgístic, per el seu valor patrimonial, cultural, turístic, però sobretot, i el coneixem més, és per els beneficis que estan per a la salut. Des dels anys 80, diferents estudis han demostrat una clara relació entre l'exposició de les persones a la natura, als boscos, als mars, és molt saludable. I actualment disposem de proves clíniques, que es comentarem més endavant, en què s'avaluen les respostes fisiològiques i psicològiques i estan quantificats els efectes terapèutics que els boscos produeixen en les persones que passegen per ells. Tot això no comença ara, sinó que, com ja s'ha dit abans, ha hagut una sèrie de persones que han influït en pensar que la medicina que visquem ara fa 100 anys o 50 anys, però més llarg 100, no era tal com la concebim, com és en aquell moment, sinó que hi havia molt pocs mitjans i pràcticament totes les substàncies que se feien servir eren de la natura. I aún així, a nivell mundial, el 80% de les medicines que se fan servir continuen sent de la natura. Una de les persones que va influir molt va ser el Vicent Piecins, austríac, que va ser el pioner en la medicina alternativa i que se va donar compte que la hidroteràpia i la cura natural com un mitjans per a curar les malalties. I ell destacava en aquell moment la importància de l'alimentació, que ara també ho comentem, l'exercici i el descans com a pilars fonamentals en la medicina natural. I ell pensava que els canvis bruscos, i ja s'havia pensat abans, de la temperatura del cos, mitjans baix d'aigua, passar del calor al fred, obria els poros de la pell i això eliminava les toxines. Possiblement heu sentit parlar de Ney, Sebastian Ney. Aquell sacerdot alemany va dedicar la seva vida a la creació, i va crear la Societat Mèdica Internacional Ney, a la cura a través de la natura. Quan ell tenia 18 anys, va tenir una de les malalties que era freqüent en aquell moment, que era la tuberculosi, i la tuberculosi no havia ninguna medicació, i per tant, una vegada que la van diagnosticar, li van dir vostè li queden 6 mesos de vida i estigui en la seva casa i procure estar allà per no contagiar. I ell havia sentit parlar del mètode Hans, que se basava sobre la hidroteràpia, i el que va començar a fer era caminava cada dia 6 quilòmetres per el Rin a primera hora del matí i amb això en 6 mesos la malaltia se va curar. I a partir d'aquí la seva vida va ser dedicada a aquestes aplicacions i les aplicacions va introduir els banys de vapor, les dutxes fredes, però a més va introduir les plantes medicinals dintre de les cures. Penseu que en aquell moment en Alemanya n'hi ha todavía 260 centres de balnearis en els que s'atenen cada any aproximadament unes 70.000 persones. I com hem parlat de Gaudí, Antonio Gaudí
era un seguidor de Ney, de Sebastián Ney, de tal manera que ell feia el mètode Ney al llarg de la seva vida. Després va morir d'un accident, però la seva vitalitat i moltes coses que feia era precisament perquè tenia els cuidados que havia promogut aquell home, que va ser tan famós que en l'any 1960 se va traduir al castellà un llibre sobre hidroteràpia i en què també se parlava de les plantes que feien servir en aquell moment. Ja he comentat a John Muir que era un austríac, que era una persona que era un botànic, geòleg molt conegut, però que cap als 22 anys té un accident, té problemes de visió i deixa aquesta activitat i se passa a curar, a pastorar. Se trasllada a Estats Units i allà comença a lluitar per la natura i s'integra de tal manera que va escriure que ell creia que la humanitat només era una part d'un món natural interconnectat i que l'home no era el seu amo i deia que Déu es revelava a través de la natura. I a ell, els americans li deuen tota la creació dels parcs nacionals. Per tant, és una persona molt important en aquell sentit, perquè va fer una gran labor que se va estendre després a altres països. I va dir que milers de persones cansades, debilitades, tota aquesta frase que ja van llegir al principi. Però el que són més importants són els boscos singulars, els boscos terapèutics. Aquests boscos que estan més envellits, que tenen més anys, són els que tenen més possibilitats de millorar tot el que és l'entorn. Se coneixen diferents noms, com vells, ancians, antics, ancestrals, primaris, intactes, madurs, terapèutics, però els japonesos, són els que ha dit Robert Fàbregas, fan servir el terme de Sirinjo, que significa absorbir l'atmosfera del bosc. Passejar per el bosc, absorbeixes l'atmosfera i se referien per això per aconseguir el que es diu el bany forestal. Les particularitats de los boscos terapèutics depèn de l'edat dels arbres, del paisatge, d'elements socioculturals, de la localització, perquè moltes persones o algunes àrees hi ha boscos molt particulars que tenen antecedents de curació i que això la gent d'allà li dona uns valors molt afegits. Depèn del col·lectiu que els valora, depèn també de les condicions del bosc, de la seva estructura, i l'objectiu sempre és millorar la salut de les persones que passegen per els boscos. Les propietats saludables dels boscos terapèutics són importants. Més d'una vegada heu sentit o heu dit quan tinc problemes o preocupacions passejo per el bosc, el meu bosc, que són boscos, i em desapareixen. Això no és una afició, sinó que és una realitat. Takayama, en el 2008, va fer un estudi en persones de 20 i 24 anys, d'entre 20 i 24 anys, per comparar els efectes beneficiosos de 3 tipus de boscos. Ja hem comentat abans aquí que els japonesos possiblement són les persones o el col·lectiu que ha dedicat i dedica més interès als boscos. És més, el sistema sanitari japonès ofereix com a possibilitat terapèutica passejar els fins de setmana per els boscos i les cotitza, les paga el desplaçament a 100 o 200 quilòmetres per estar en el bosc. I ja veureu per què ho fan. I llavors van passejar per boscos amb cedres de 250 anys, de xipresos de més de 300 anys i cedres i xipresos de 50 anys. I el que vam veure, el que dèiem, que passejar per els boscos evolucionats reduïa la tensió psíquica, disminuïa l'ansietat i generava vitalitat, confort i serenitat.
Sugo, y en el 2007 va a hacer otro estudio en el que va a valorar el beneficio terapèutic en 12 persones entre 21 i 25 anys i els va fer passejar per un bosc antic de fages y los va a passejar després per l'àrea urbana d'una ciutat del Japó. Llavors, quan passejaven per el bosc o estaven asseguts, sentats en el bosc, el que va veure és que la pressió arterial en el passeig i en la contemplació, com podeu veure, se mantenia. Però quan aquestes persones passejaven per la ciutat, com podeu veure, passejaven o estaven sentades, la pressió augmentava. Això era la pressió diastòlica, va comparar-lo també per la pressió sistòlica, per la diastòlica, i també la freqüència cardíaca. El fet de passejar per el bosc modificava d'alguna manera la pressió arterial, de tal manera que va demostrar que significativament el passejar per el bosc respecte al terreny urbà tenia aquell benefici. O sigui que era un benefici similar a un tractament per a baixar la pressió o una dieta sense sal. I després també va veure que aquell efecte apareixia relativament ràpidament abans dels 15 minuts. Cron i Son va fer altre estudi en persones d'uns 58-60 anys que eren hipertensos per avaluar la caminada per el bosc. Aquí eren coníferes, xipresos japonesos, durant 17 minuts. I què va veure? Va veure que la freqüència cardíaca quan entraves al bosc, a los 7 minuts aproximadament, era quan disminuïa. I en canvi, quan estaves a la ciutat, la freqüència cardíaca, precisament en aquells 7 minuts, augmentava. Aquí el que és relativa és que quan tu entres al bosc, els beneficis apareixen al cap d'un momentet. Després ja veurem per què és així. I també millorava l'activitat parasimpàtica, que és la que regula l'activitat intestinal, la freqüència cardíaca, que disminueix l'estrès. Per tant, aquesta sensació de benestar és sempre del parasimpàtic. A los 7 minuts aproximadament, perquè anàvem amb uns medidors de freqüència i podem veure com puja el valor del parasimpàtic en els que van al bosc i com se redueix en el terreny urbà. Per tant, el passejar en el bosc, quan passen 5 minuts aproximadament, 7 o així, hi ha un augment significatiu del parasimpàtic. I el CNU va valorar també la concentració del cortisol. El cortisol és l'hormona que sabíeu que produeix la suprarrenal i que se pot mesurar fàcilment i que està relacionada amb l'estrès. Quan t'estresses, augmenta el cortisol i després tot això repercuteix sobre el pàncreas, augmenta la insulina, la glucosa. Llavors, les persones que estan més tranquil·les, el cortisol està més baix. I llavors el va mesurar també i va fer el mateix. Al matí, passejant i sentats en el bosc, i el comparava amb el que passava en la ciutat. I com podeu veure, el nivell de cortisol eren baixos, tant si passejaves o contemplaves respecte a les persones que estaven dins la ciutat. Per tant, hi ha una demostració que el bosc, d'alguna manera, també és capaç de frenar o liberar substàncies del nostre organisme, en la qual cosa el que sí que veiem és que hi ha una disminució del cortisol en la sang. Lynn Kim va estudiar, que és possiblement el més important de la xerrada, perquè aquestes coses més o menys nosaltres ja les notem, però el que no sabíem fins ara és la importància que té en quant a la immunitat. I el que va fer és un estudi en boscos forestals i va agafar a persones i les va tenir durant 3 dies i va fer va mirar la sang i l'orina per fer
monitorització, i llavors el que va mirar són tant els valors immunològics com les cèl·lules K, les cèl·lules NK, que són les cèl·lules que nosaltres tenim que ens defensen de manera permanent. Aquestes cèl·lules que diem assassines, quan una cèl·lula s'equivoca o se produeix una mutació per desencadenar un càncer, d'entrada, que se produeixen habitualment, aquestes cèl·lules les destrueixen. Llavors, aquestes persones van veure que ja el primer dia augmentava la immunitat i en el segon dia una miqueta més i després van veure que inclús al cap d'una setmana estaven alts i a partir del mes aproximadament la immunitat tornava a la situació en què estava. Per tant, el sistema immunològic augmenta significativament i les cèl·lules NK, cèl·lules assassines, en la qual la nostra salut, quan passegem per el bosc, està augmentant les defenses de cada un. Això no passa. Vale. Espera aquí. Otro estudi que va fer aquesta aquí, Osuka, que va avaluar 87 persones diabètiques. Aquestes persones van col·laborar en un estudi i miraven els nivells de glucosa, insulina, la hemoglobina glicosilada, el que habitualment fan els metges per la diabetes, i vam estar passejant durant 6 anys per els boscos. I caminaven entre 3 i 6 quilòmetres cada dia i d'acord una miqueta en la seva capacitat física. Llavors, el que van... que lo tinc que fer cap allà. El que vam veure era que després, mireu, les xifres promig de 179 passaven a 108. Pràcticament la glucosa se normalitzava després d'uns anys de fer aquestes caminades. Igual passava l'hemoglobina glicosilada, que és el marcador que te diu com estàs en els últims 15 dies. Per tant, d'alguna manera se va demostrar que el passejar per el bosc, ja passejar en si mateix, ja ho sabien, que redueix la glucosa i augmenta els nivells d'insulina i també redueix la hemoglobina glicosilada. O sigui que les persones que tinguen hipertensió o que tinguen diabetes tenien un gran benefici si passegen per els boscos. Nosaltres, quan vam tenir coneixement d'aquestes coses, vam pensar que segurament si baixava el cortisol també podien millorar persones com són les persones que tenen fibromiàlgia reumàtica. I Olot, les persones d'Olot que tenien una organització, una estructura i se coneixien entre elles, van col·laborar amb nosaltres per fer un estudi. I van fer un estudi i van comparar, com esperaven tenir un resultat positiu, perquè coneixien, van comparar un bosc envellit i un bosc més jove. I el que vam veure, després de 2 mesos, 2 dies a la setmana, caminant 1 hora i mitja, que més o menys 1,5 quilòmetres, i el que vam veure és que, a part de que baixava una mica la pressió arterial en el bosc més madur, però aquí tenim els dies de malestar del que seria el bosc jove, que encara hi ha benefici, però mireu la diferència en les persones que feien la caminada per el bosc més madur. O sigui, caminar per boscos més madurs representa major benefici que caminar per un bosc més jove, de menys de 50 anys. Hem de pensar que els arbres, el creixement és més lent i que la pubertat d'un arbre, hi ha un roure que està al voltant dels 40 anys. O sigui que moltes vegades nosaltres estem al costat d'arbres que nosaltres pensem que són arbres, però són nens, són arbres nens, són molt petitons i llavors produeixen menys substàncies perquè no tenen capacitat, estan en creixement. I al final la fibromiàlgia, com podeu veure, si comparem les dues, hi ha dues coses que baixaven molt, l'ansietat i el dolor
al tacte. Això segurament és per la disminució del cortisol, entre altres coses, però havia una milloria, de tal manera que les pacients, després de quasi 15 anys de que van fer l'estudi, continuen anant a passejar al bosc. Otro estudio important, i en aquell sentit tenia altres observacions més modernes, però aquesta va ser que fa davant, que va fer un estudi que se va fer en València, a Barcelona i també en el País Basc, que van estudiar 1.527 nens i nenes que miraven d'on vivien, si hi havia arbres al seu voltant, i van comparar els que vivien a espais verdes a 100 metres, a 300 metres, a 500 metres, i els van fer un tall entre els 4 i els 5 anys i els 7 anys, per a veure l'evolució. I el que van veure que aquests nens, que estaven més a prop del bosc, llavors tenien una capacitat d'atenció millor, un millor desenvolupament cognitiu, i que, a més, feien més vincles socials, més activitat física i tenien menys components de contaminació i de pol·lució, que és lògicament per els arbres que fan aquest tipus de protecció. Llavors, què produeixen els boscos o què substàncies fan per a tenir aquests aspectes saludables? Llavors, els boscos, d'alguna manera, són farmacioles, i ja us he dit abans que el 80% de les cures actuals a nivell mundial encara són plantes, però en el nostre país, en la nostra cultura, fem servir productes químics seleccionats moltes vegades de les pròpies plantes. Llavors, Lincoln, en el 2008, va recollir en cartutxos de vidre que els posava a terra per a mirar les substàncies que caien dels arbres i les va analitzar i va veure que, depenent de l'arbre, hi havia una sèrie de substàncies químiques que es diuen terpenos. Aquestes substàncies són les que actuen i aquestes substàncies, quan les estudiem, moltes d'elles se fan servir en productos sanitaris. Per exemple, aquí hi ha l'alfa-pineno, que és un aceite de coníferes que se fa servir per a la bronquitis, per a les malalties obstructives, per a l'artrosis, per a l'artritis, inclús per al melanoma. El betapineno, també activitat citotòxica contra el càncer. O sigui, que aquestes substàncies que ells liberen i que les van liberar al llarg dels anys, les liberen per a protegir-se de les bactèries, els fongs i els insectes perquè no li facin mal. Hem de pensar que nosaltres, l'espècie humana, vam conviure amb els arbres aproximadament 7 milions d'anys i que solament en els últims 10.000 anys no s'han separat de la natura i molt més en els últims 2.000 anys. Llavors, aquestes diferents substàncies, que algunes estan fent servir en investigació, se fan servir per al càncer, per a la bronquitis, i inclús algunes d'elles per al Parkinson i el sabineno per a la malaltia d'Alzheimer, que se fan estudis actualment. I després també algunes coses, algunes són antitumorals per als tumors. Vull dir que d'alguna manera coneixem perfectament les substàncies que els arbres eliminen i que tenen benefici per a nosaltres. I cada arbre té una capacitat diferent. Hi ha alguns arbres que poden pujar la pressió i, en canvi, altres que te baixen la pressió arterial. Aquí està la seva personalitat. I, a més, també vosaltres, d'alguna vegada que heu anat al bosc, haureu vist que si plou tenim una sensació especial quan estem allà al bosc i si fa molta calor tenim un altre tipus de sensació. Per què? Perquè els arbres produeixen les substàncies aquestes que hem comentat depenent de la temperatura. Com veieu aquí, l'alfa-pineno i el beta-pineno, aquí veiem un equilibri quan l'emissió és aproximadament a 30 graus, però que si puja, llavors hi ha
una disminució d'aquestes substàncies i un augment d'altres substàncies. Com aquestes substàncies són d'aquí, són broncodilatadores, aquesta sensació de benestar i aquesta sensació de broncodilatació no és tan intensa els dies de calor. I aquí veiem també un eucalipto, també l'isoproneno i la citronèlia, que és el que li dona aquesta sensació per respirar, que se feia servir abans les mares per dilatar els bronquis dels nens que te col·locaven allà a la palangana, això, com veieu, també varia en la calor. I també varia, va fer aquest estudi, aquest italià, per mirar la pluja, la quantitat d'aigua que tenien les plantes en les fulles. I com podem veure aquí, quanta més quantitat d'aigua té l'arbre, més producció farà. O sigui que hi ha ambients, els canvis mediambientals, d'alguna manera també influeixen en la producció d'aquestes substàncies en els arbres. I, conseqüentment, si nosaltres passegem per allà, notarem les diferències. A més, aquestes substàncies, quan cauen a terra, nosaltres les absorbim, i no solament en aquell moment, perquè moltes d'elles van a durar diverses hores i la pell s'absorbeix fàcilment. I tenim entre 40 minuts i 2 hores, depenent de les substàncies, o sigui que el benefici no és solament en aquell moment, sinó que dura una sèrie d'hores depenent de la substància i del tipus d'arbre. Jo he portat aquest estudi aquí també perquè veieu que el va fer Son. Com podeu veure, pràcticament els japonesos són els que han tingut més interès i tenen per la natura i que la coneixen millor i els que han fet més estudis. Aquí el va agafar estudiants, 17, 21 d'edat mitja, per mirar l'activitat en les corses cerebrals. Quan les corses cerebrals s'estimulen, llavors el que van fer és passar una pantalla en la que veies un bosc o unes plantes, com veiem aquí, o miraven una fotografia de la ciutat i se la posava durant 90 segons. I què va passar? Que hi havia una diferència important. Quan miraven el bosc, la que tenia la natura, llavors la sensació de benestar era millor i baixava d'alguna manera la concentració d'oxigen, mentre en la ciutat s'activava i llavors la sensació era de malestar. O sigui que el bosc, per alguna raó especial a nivell cerebral, el nostre cervell distingeix molt bé i sap perfectament el que li va bé o no. O sigui que l'estimulació visual nos fa sentir, quan veiem boscos, sol per veure-los, més còmode, més relaxat i més cognitivament més aclarit. Per suposat que vam mirar a veure si variava la freqüència cardíaca i la freqüència cardíaca no va variar perquè això depèn de les substàncies químiques que produeixen. O sigui que el benefici aquí és de benestar exclusivament. En conclusions, podríem dir que el que sapiguem és caminar o passejar per el bosc redueix l'estrès i que crea aquesta sensació de benestar, que és molt important i que hi ha alguns estudis, però no suficients perquè són molt difícils de fer, que els boscos milloren les funcions immunitàries i que aproximadament duren un mes, que passejar per els boscos, sobretot les pináceas, baixa la freqüència cardíaca, augmenta l'activitat nerviosa parasimpàtica, que millora l'estrès perquè baixa el cortisol, que en les persones de fibromiàlgia, això ho coneixem nosaltres, les redueix el dolor i millora el son i l'ansietat, i que passejar per els boscos redueix la fatiga mental, això, el desànim, i també millora els símptomes depressius i l'estat d'ànim. I que recordeu que passejar o contemplar un bosc ens ofereix possibilitats de disfrutar d'uns moments de felicitat. I he posat aquí unes frases de Robert Fàbregas. Robert Fàbregas ha escrit un llibre que el publicarà d'aquí pocs,
però que me la va deixar llegir i jo m'he quedat impressionat. És d'una gran bellesa, però que parla de los boscos sagrats. I llavors ell va dir aquestes frases: els boscos no són un decorat o un fons on se succeeixen esdeveniments, sinó que més aviat un lloc simbòlic, un espai psicològic que intervé en els fets i és, fins i tot, protagonista. I aquesta frase a mi m'impressiona perquè la bellesa que té i per la profunditat, que és una mica en relació a el que ja havíem parlat en el 1800, els altres grans protagonistes de la història dels boscos. I quan va escriure això, ho donaria tot per poder viure dins un arbre, per algun dia ser un arbre i viure al ritme lent i parsimoniós de qui no coneix el pas del temps ni la edat dels homes. Quan un arbre, la majoria dels arbres, arriba a la pubertat, nosaltres ja estem en la vida adulta i alguns d'ells inclús poden morir i no estan ni en la pubertat. Hi ha arbres que poden viure fins a 3.000 anys. Per tant, això el que vol dir és que tindríem que tenir més respecte a la natura. Jo penso que formem part de la natura, com pensaven aquests pensadors, i que separar-nos de la natura, com ha dit Robert, és una gran desgràcia, però que en aquell moment històric la natura ja tornarà a recuperar el que l'estem destruint, perquè la natura és la que té més força, i és una pena no donar-nos compte de totes aquestes coses tan importants per a la salut. Moltes gràcies. Gràcies, doctor. En tot cas, hem fet un spoiler d'un llibre que sortirà aviat. Però si algú vol fer preguntes al doctor, doncs ara és el moment. Bona nit, gràcies per la xerrada, que és superinteressant. Li volia plantejar la pregunta, perquè ha parlat del bany de bosc a nivell individual. Hi ha algun estudi, si el sap o així, també a nivell terapèutic, la passejada en grup, amb un guia especialitzat, personalitzat? Sí, bueno, los paseos, hay colectivos y empresas que dedican a las pasejadas a boscos por itinerarios. Sí, jo dic perquè ja sé que va ser Sí, sí, sí. Jo estic amb Selman també, Sí. i es fa... Llavors, és com que s'ha centrat la idea... en això, Sí. i a nivell també de col·lectiu, per això li pregunto si hi ha realment també estudis que estiguin com plantejats, no? I fets realment que encara milloren més a totes aquestes... La mayoría de los estudios los han fet japonesos. Los noruegos tienen muchísima preocupación porque, claro, el beneficio es para las personas adultas, pero los que tienen más benefici son los nens. Y llavors, por ejemplo, las escuelas noruegas ya los nens están en contacto con la natura desde los primeros días y los mobles son árboles porque el contacto en la fusta no se sabe molt bé per què, però també produeix aquestes sensacions, possiblement per elements que han d'estudiar-se. Però el contacte, per exemple, en la natura, mares que viuen a prop de la natura i que tindran un nen, els nens de les mares que han conviscut en la natura se desenvolupen neurofisiològicament i tenen millor capacitat cognitiva que els nens que estan separats i que estan en una ciutat. O sigui que hi ha unes diferències marcades. I responent a la teva pregunta, de totes maneres, pues sí que hay grupos que se dedican a això y los banys de bosque es una de las actividades que Selman ha promogut i que altres empreses que fan però estudis concrets, els que han estudiat pràcticament més són els japonesos. ¿Por qué estudian? Porque los japonesos están convençuts, i jo també, i segurament vostè aquí també, de que representen un benefici. I el costo sanitari hi ha una part que la dediquen perquè la gent
se recuperi. Segurament la part immunològica aquesta de la disminució del càncer és una cosa que a mi m'agradaria poder estudiar, però no és tan fàcil, saps? Perquè no se poden fer seguiments molt grans de població perquè són caríssims. Però segurament sí que les persones que estan en contacte amb la natura, almenys si tenen un procés neoplàsic, la natura lo retardarà. Més coses. Pues moltíssimes gràcies.